doble. Per tant, això és una presentació de llibre, i ho serà, i jo intentaré presentar el llibre tant com pugui, però aquest acte és una altra cosa. També, a més d'una presentació de llibre, l'absència del seu autor el converteix, encara que no volguéssim, els que hi participem, el converteix en un acte de record, d'homenatge a Josep Rull, el converteix també en un acte de solidaritat amb la seva família, que és molt present en el llibre, que és molt present en tota aquesta història, que és molt present en l'ànim de tots, i el converteix inevitablement en un acte per l'amnistia. Encara que no volguéssim, en el fet que no hi hagi l'autor i que no hi sigui perquè no li deixen ser, i perquè els suplents hem de saltar el camp perquè el titular no pot saltar, el converteix en una crida, en una demanda a qui pugui ser. I el que hi pugui ser vol dir fonamentalment amnistia. Pot voler dir altres paraules, però la bona, la de veritat, és amnistia. Per tant, què és aquest acte? Moltes coses. Què és aquest llibre? Moltes coses, però si em permeten per presentar-lo, faré un exercici a la negativa. Els diré què no és. Que podria ser-ho i que un dia farà una presentació que seran aquests llibres, perquè els farà, però aquest no ho és. Aquest no és un llibre de teoria. El Josep té teoria sobre el país, té teoria sobre el territori, té teoria sobre la sostenibilitat, té teoria sobre la història, però no el fa aquí, ja el farà, la té en el cap, com té molt futur polític per davant, els farà, però no és aquest. No és un llibre de propaganda, no és un llibre de... no és un catecisme, no és un llibre per donar, diguem-ne, als descreguts perquè creguin o als que creuen perquè sàpiguen què creuen. No és un llibre d'això. No és un llibre de tafaneria. No és un llibre conjuntural. No és un llibre que d'aquí 10 mesos ja haurà passat de moda. És un llibre d'onada llarga. Quin és, per mi, el sentit col·lectiu que té aquest llibre? Que no és un llibre de conjuntura. És... estem aquí i això que hem fet serveix per assegurar, per reforçar la pervivència de la nació. La independència és instrument. L'hem aconseguit ara, l'aconseguirem més endavant. És igual, no és igual, eh? Però l'escena central és la pervivència de la nació. Si no, per què la independència? Si no, per què aquesta independència dels d'aquí i no dels d'allà? Perquè hi ha una nació. I ell diu, tot això que hem fet allarga, projecta, reforça la pervivència de la nació. Per tant, aquest és un llibre narratiu i com passen les narracions, té inici, final i fil. I el fil és precisament el sentit. El que intenta prova i el que intenta, jo crec, que descobrir en el llibre és aquesta aposta pel sentit. Potser ho hem fet bé, potser ho hem fet malament, potser ho hauríem de fer així o aixà, però el que hem fet té sentit, perdurarà, no és només de conjuntura, no és només per ser llegit demà passat, és per ser llegit sempre, perquè en el fons és la història humana d'una persona. D'una bona persona, d'una persona intel·ligent i d'una persona que el que fa, ho fa a la recerca de sentit. Això em sembla que, diguem-ne, ens convida a tots els que busquem sentit a llegir-lo, a recomanar-lo i, si em permeten la gosadia, a regalar-lo. Perquè no cal que comprem un cadó, podem comprar més d'un cadó, perquè és un bon llibre, per ser regalat ara que s'acosta a Sant Jordi. Jo he tingut el goig i l'honor d'assistir a moltes presentacions de llibre al llarg de la meva vida i és la primera en què l'autor no ens pot acompanyar. I és la primera en què l'autor no ens pot acompanyar perquè està a la presó per fer precisament allò que els que som avui aquí li vam demanar que fes. I per tant, no es pot escapar l'emoció que hem sentit tots avui aquí i el fet de poder tornar a ser veu de Josep Rull una vegada més en una ocasió ara de presentació del seu llibre. Per a mi, un dia d'octubre i dos poemes
És un llibre de vida, és un llibre d'esperança i és un llibre de testimoni. Crec que és un dels millors testimonis que Josep, el conseller Rull, el conseller legítim Josep Rull, pot deixar als seus. Un testimoni en primera persona, colpidor, escrit, com deia abans Vicenç, des de la veritat, des de la sinceritat, i amb un Josep Rull en estat pur, que el reconeixem totes aquelles persones que en major o menor mesura hem compartit amb ell hores de treball. Jo us diria que és un llibre de ràbia, però també és un llibre de tendresa. I us diria que és un llibre de mentida, però també de veritat. Us diria que és un llibre de vexació, però també de dignitat. I us diria que és un llibre d'insult, però també d'orgull en majúscules. És un llibre de decepció, al mateix temps que és un llibre de força. I és un llibre d'ignomínia, aquesta paraula que ell utilitza tantes vegades, però és un llibre de gran dignitat. Però una de les coses que més m'ha agradat al tornar-lo a llegir és retrobar el conseller legítim Josep Rull i recordar molts dels moments que hem viscut junts, i per a mi sabeu que el moment que més m'ha unit i m'unirà el Josep per sempre més és aquell 30 de maig de 2019 en què com a diputada del grup de Junts per Catalunya vaig poder llegir la seva carta de comiat al Parlament. Un moment que crec que ni ell ni jo oblidarem mai i que certament va ser un honor i un plaer posar veu a les seves paraules escrites des de la presó per acomiadar-se d'una casa que li és casa i que li serà casa, que és el Parlament de Catalunya. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Josep Maria. Moltíssimes gràcies. La veritat és que les teves paraules en la presentació de l'acte han estat molt, molt encertades i agraeixo sincerament alcaldessa, Vicenç i amiga Mònica. Si en Vicenç Villatoro quan explicava en la seva intervenció que se sent suplent, no?, en aquestes presentacions del llibre del Josep que estem fent arreu del país, imagineu-vos jo fent de conseller en nom del conseller legítim. Mi sento cada dia suplent. La veritat és que jo sóc un conseller de Territori i Sostenibilitat que des del primer moment d'aquesta dotzena legislatura m'he considerat legitimista. Jo diria que la majoria dels presents segur que ens hi considerem, però això que pot quedar en una declaració d'intencions, jo he procurat que sigui un exercici diari, pràctic, de la meva feina en primera persona, de la meva feina personal i també la del Departament de Territori i Sostenibilitat, és a dir, sempre projectat al lloc que en Josep Rull, conseller legítim de Territori i Sostenibilitat, va idear, va començar. Vaig poder col·laborar amb ell també com a membre del seu equip directiu, però sempre i en tot moment doncs, projectar aquesta legitimitat. Ho ha fet amb tota la sinceritat, no ha sigut una postura, sinó un sentiment i una voluntat de fer el que jo crec que pertoca en aquests moments, que és, efectivament, deia la Mònica d'una o altra manera, defensar l'1 d'octubre i defensar la presó i defensar l'exili, perquè l'1 d'octubre hi vam arribar entre tots. I per tant, en Josep Rull, amb el que avui comparteixo, molts dels aquí presents compartim una determinada opció política, crec que hem de dir, ara i clar, que aquesta opció política està aquí també per defensar l'1 d'octubre, la presó i l'exili. Jo n'estic segur que Josep Rull vol que llegim aquest llibre no com un llibre de passat o com un llibre de lamentació, que podem fer-ho així també, és un llibre de passat, no? Lleixen i s'acaba en una congrega, o un llibre de lamentació, que fa ràbia, amb la gent, no? El Josep vol que llegim aquest llibre com un llibre de futur, com un llibre de futur, com un llibre per projectar aquesta esperança de tenir el millor país possible. El Josep, aquests dies que parlo, quan parlo amb ell li dol la manca d'unitat que en alguns moments hem demostrat des de l'octubre. I estic parlant de manca d'unitat a molts nivells. A molts nivells. Interna i externa. I suposo que m'enteneu quan dic interna i externa. I li dol. A mi m'agradaria
que entre tots, actes com el d'avui, comprar el llibre del Josep, llegir el llibre del Josep, regalar el llibre del Josep, serveixin per no normalitzar, serveixin per superar aquesta manca d'unitat, serveixin perquè entenguem entre tots que el que vam fer va valdre la pena. Per què? Perquè només d'aquesta manera aconseguirem disposar del millor país possible, aquell país amb més i millors oportunitats per la seva gent, per les persones, per les famílies, per les entitats, per les institucions, per l'economia del país, però sobretot pels nostres fills i les nostres filles. Moltes gràcies.